manifestar el rebuig a la sentència condemnatòria emesa pel Tribunal Suprem en relació amb de l'1 d'octubre i la causa independentista, constant que representa una regressió, constatant que representa una regressió dels drets i les llibertats de la ciutadania de Catalunya. Segon, reclamar la llibertat immediata de tots els presos, preses polítiques, i exigir l'amnistia de tots ells i elles, de tots els exiliats i exiliades, com a reconeixement de l'absència de cap delicte vinculat a la celebració del referèndum de l'1 d'octubre i qualsevol atracció política celebrada durant els dies previs i posteriors a aquesta data. Tercer, mostrar el compromís amb el dret d'autodeterminació, dret polític fonamental recollit en tractes internacionals com la Carta de les Nacions Unides i el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, signats també per l'Estat espanyol, i reivindicar-ho com a dret en virtut del qual resoldre el conflicte polític existent per via democràtica i pacífica. Quart, reafirmar el caràcter pacífic no violent del moviment independentista català, condemnar tots els intents de criminalització del moviment independentista que les seves diferents institucions, òrgans, poders i alguns mitjans de comunicació volen construir. Cinquè, exigir al govern de l'Estat espanyol que respecti la legitimitat de les persones escollides democràticament a les diferents institucions catalanes, així com a les decisions i acords que se'n derivin, com a màxima expressió de la sobirania popular. Sisè, comprometre's a treballar conjuntament amb el Parlament de Catalunya, del Govern de la Generalitat de Catalunya i convocar-los a participar com els representants legítims de la ciutadania en una assemblea d'electes a favor dels drets polítics i la llibertat. Setè, mostrar l'adhesió a l'EMD de Valldoreix a totes les mobilitzacions de rebuig a la sentència del Tribunal Suprem, tant a nivell nacional com internacional, i convidar la ciutadania a participar en totes les lluites compartides i pacífiques a favor dels drets i les llibertats, i comprometre's a participar en l'acte convocat per president de la Generalitat el dia 26 d'octubre al Palau de la Generalitat. Vuitè, expressar la més ferma voluntat de seguir treballant dia a dia per garantir els drets i les llibertats de tota la ciutadania de Valldoreix i la defensa del diàleg i dels principis democràtics i la pluralitat política, així com el respecte a la separació de poders imprescindible en qualsevol estat de dret. Novè, fer evident la situació de repressió política i de vulneració dels drets fonamentals que estem vivint com a ciutadania i com a país als municipis agermanats. Desè, fer arribar aquest acord a la presidència de la Generalitat del Parlament de Catalunya, a la presidència de la Generalitat de Catalunya, a la presidència del Congrés de Diputats, a la presidència del Govern de l'Estat, a la presidència del Parlament Europeu, a l'Associació Catalana de Municipis i l'Associació de Municipis per la Independència, i donar a conèixer el contingut d'aquesta moció a la ciutadania del municipi per mitjans que es creguin oportuns.